Tu saps com escriure en punta fina? Oh, jo em compraria una ploma i un punta fina i sucaria una mica de tinta. I tu saps com escriure fluorescent? Fluorescent? Jo intentaria comprar-me un boli fluorescent. I tu saps com podria escriure una bona poesia? No ho sé, entre tinta i tinta preguntem-li al senyor Garci, no? Doncs per escriure una bona poesia amb unes bones tintes. I que no sigui fluorescent. Ni punta fina. Que sigui fosforescent. Fosforescent. Doncs avui toca una altra poesia, avui un dia 15, que si fóssim dia 13 seria... Dilluns? Mala sort. Ai, no seria diumenge. Dimarts 13 sempre porta mala sort. Això diuen. Normalment estem esquivant. És com trepitjar un gat negre. Bons esquivadors. O passar per sota una escala quan està posada. Sí. O una caca, quan està fresca. O que es caigui O un unes colom tisores obertes. i se't caigui a sobre. Saps? Doncs avui la poesia tracta una mica dels camins que tries a la vida i que són tan clars com les línies que s'escriuen amb un punta fina o un boli. Fosforescent. Fosforescent. Entre dues tintes. Entre dues tintes s'escriuen tots els camins. Unes són de color blanc i les altres de color negre. Sempre van d'un extrem a l'altre, sense murs que les facin aturar, sense peatges per pagar, sense policia per multar. Entre dues tintes està la intersecció que combina aquests dos camins, creant així un nou color i també una nova direcció. Escriu la teva pròpia línia, amb la teva pròpia tinta, deixant sempre lloc per una nova i bona intersecció i donar així un nou color en aquest camí, que és un camí que creix dia a dia i nosaltres l'anomenem vida. Pinta i sigues feliç. Camins que ara s'esvaeixen